Bé, aprofito com a Fundació Fotogràfic, que estem la Imma i jo aquí, aprofitar per donar les gràcies perquè, diguéssim, és difícil, hi ha poques galeries especialitzades en fotografia. A Barcelona cada vegada n'hi ha menys. O sigui que celebrem moltíssim, Mònica, que vulgueu encetar i anar provant aquesta fotografia. La nostra experiència en aquests anys és, quan arribem amb aquest tipus de llegats a l'estranger, nos lo quitan de las manos. Vull dir, hem estat a Arles en aquests darrers 4 anys muntant una exposició pràcticament cada any en galeries, i quan el públic francès veu la qualitat dels nostres fotògrafs, aquests arxius, aquests tresors, aquestes còpies tan ben fetes, tan rigoroses, tan treballades, totes signades, es venen. El cas Leonard, que a més coneix molt bé el Jordi, portem 88 fotos venudes en 3 anys. Això a Barcelona és impossible. Per tant, agraïm l'aposta, la qualitat hi és de sobres, falta engrescar el mercat i que vegin la fotografia com un patrimoni artístic, cultural importantíssim. I hi ha tota una generació, avui has parlat de tots els noms que calia, que d'alguna manera estan oblidats, i tenim la sort de tenir un Pla Nacional i un Museu Nacional d'Art de Catalunya que des de fa 6 anys adquireix de manera sistemàtica, i és una cosa molt d'agrair, perquè si l'administració diu això és bo, això és patrimoni fotogràfic, els particulars ho tenen més clar i compren amb molta més alegria i seguretat. Per tant, crec que estem en un bon moment, ens agradaria a tots que anés més ràpid, però és una feina de fons, és una feina que es fa amb carinyo des de les institucions públiques, des de les galeries o des d'una institució com la nostra. Tot sumant amb la confiança dels hereus, que són els que tenen els drets, doncs crec que estem fent bona feina. Ara, a tots ens agradaria anar més ràpid, però estem aconseguint coses boniques.